así, que lo tienes todo junto a ti. No salgo en las fotos, puedes destruir imperios con levantar la voz. Hoy por ti, mañana lo mismo, al nacer. Vale, aquest és outfit of the day, moníssim, el que això és super escotat i va super incòmode. Perquè, o sigui, perquè no acaba de ser la meva talla. Llavors aniré a casa, me canviaré de roba y eso. Murió el ateísmo, los satélites se funden, culpa de tu calor. Vale, nou outfit, same makeup i porto el cardigan a baix. Que mira, sí que mente. No me tanque, tío, de la de cosas que porto. Eres una estrella, eres un héroe del pop. Hago lo que quieras con tal de que cantes tu canción. He de dir que m'agrada molt el meu outfit. Estic molt contenta, m'ha quedat un exercici per fer. Però no tenia ganes de pensar més. Així que ja el veré quan arribi, l'he de fer avui sí o sí perquè s'entrega avui. En fi. Fareu outfit d'estar per casa, verduretes fent-se, crec que faré com burritos. Nyam. Vale, l'estic posant a calentar, en plan, no sé, ho he vist per TikTok, perquè se torna una mica. Nyam, tio, quina gana. Vale, mireu com s'han quedat. No està brut el plat, és el que he fet servir per muntar els burritos. Nyami. Concretamente a mí. Y en este vídeo he rescatado unas cuantas modas del... Nyam. Sabeu que pensava que potser m'he dit que era outfit, tot i que aquesta sudadera me la poso literalment mai. Perquè és una mica vella, saps? Vull dir, el Big Bang fa 800 anys. Però és que queda molt bé amb l'outfit i me queda molt bé amb el color dels ulls. Així que segurament me la deixi. He decidit acabar aquest llibre, tot el que sé sobre l'amor, de la Dolly Alderton, perquè no em pareix sortir a TikTok com Hot Girl Read, no sé què, bla bla. De fet, me vaig començar i me vaig comprar en físic per tenir-lo com per sempre. Què passa? Que me l'he comprat 2 cops i no he continuat amb el cop de l'iPad del Kindle, que me vaig llegir en e-book i no m'agrada, bueno, o sigui, no m'agrada en e-book, el volia en físic. I aquest cop, llavors continuaré des d'aquí i aniré llegint i ja està. Hey, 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 lover, you don't have to be a star. Hey, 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 lover, I love you just the way you are. For love is just the same, without fortune or fame. Just give me true love and understanding. Vale, o sigui, estic tan contenta de que estigui de dia. Sortir a la feina i que estigui de dia. I ja tinc el... Oh my god, this... Oh my god. Uau, preciós, preciós, preciós. Ja he arribat de la feina, he anat a buscar un paquet, ara fem un unboxing. Està sent un dia superguai, m'està agradant molt fer aquest vlog. No hauré de fer un sovint. No ho veig. Són super cutes. Són uns tops que són així, ¿vale? You don't have to have a thing, for I'll be satisfied. El llibre que us he dit avui al matí, he d'anar a buscar el llibre també. Beautiful, a veure, és que aquests llibres sempre em sap greu obrir-los. El Pau el conec per seguir a Twitter i bueno, casualment estudia la mateixa uni que jo, llavors ens trobem. I això, molt maco. Vaig veure que havia escrit un llibre, o sigui, és que jo llegia els seus poemes perquè sempre, o sigui, els anava pensant històries i tal. I quan va dir que publico un llibre vaig dir, jo em vull un. Perquè estic fent col·lecció de llibres de persones que conec. Aquest és el del Pau, després tinc el de la Iria. Aquest senyor tot això que m'ha encantat i torna absolutament boja, o sigui,
em sembla currazo que no sé com explicar-lo. O sigui, hi ha fotos, hi ha frases... Encara no me n'he acabat de llegir. Però és com més lectura de consulta, opino. En plan, d'agafar i dir, a veure, saps? Però si és una experiència superbonica, té com paper vegetal, o no sé com es diu aquest, paper així, és transparent tot. N'hi ha més. Com de boig és això? Com de boig és això? I després a casa en tinc més. Més, mira, ja està. Tinc el de la Dafne i tinc la revista de la Flama, que surten amigues meves. Aquí també hi ha gent que conec. Després tinc la primera edició de la Flama, que també surt gent que conec. I teniu un llibre, parlem. Però vull ampliar la meva col·lecció. I'll be satisfied long as you are my bride. Just give me true love and understanding. True love and understanding. Vale, crec que procedeixo a anul·lar totes les coses que volia fer i anar-me'n a dormir. For the rest of my days.